És a dir, tot aquest perímetre on som ara, tot això ja està pensat, jo gairebé us diria que és l'última bastida necessària per acabar la torre central. A partir d'aquí ja totes les bastides seran penjades, com es fa un gratacels a qualsevol lloc del món, i això és, diguem, l'últim lloc on les torres central, aquesta, la de Jesucrist, la de que arriba a 173 metres d'altura, i la dels quatre evangelistes, veieu aquestes entrades que va fent, una, dues, tres i quatre, diguem, aquí unes fan de contraforç a les altres, diguem, aquí són cinc torres que estan juntes. Va? A partir d'aquí és quan ja es comencen a independitzar. El sistema que hem fet és un sistema per pujar, clar, això ara ja és un gran gratacel. És a partir d'aquesta torre de servei, que és per on hem pujat, que això anirà pujant, serà com una sisena torre, que s'anirà ancorant a la torre central fins a arribar a 170 metres. Aproximadament on som, veieu que totes les torres hi ha un punt que, diguem, deixem de veure pedra i comença el color, doncs amb les torres d'aquí, sobretot la dels quatre evangelistes, les més baixes que hi haurà en aquesta zona, més o menys on som és on hi haurà aquest canvi del que és la torre cap al que anomenem pinacle. Seria la part més escultòrica de la torre. Aquestes quatre, el simbolisme no té res a veure amb els que veieu, són els quatre evangelistes, porten una escultura cadascuna. I al mig, perquè us feu una idea, més o menys aquesta plataforma de treball circular és bastant similar al diàmetre que en aquest punt té la torre de Jesucrist, la que arribarà a 173 metres. Arriba a 173 metres per una raó, no sé si coneixeu, de que Gaudí es va fixar amb l'altura topogràfica de la muntanya de Montjuïc, que en fa 175. Doncs ell, com a home molt religiós, deia que l'altura, que l'obra de l'home no pot superar l'obra de Déu. Llavors es va quedar dos metres per sota. Veure de nit els reflectors que il·luminaran la creu, que des de la creu surten uns ratxos de llum que van a parar els campanars dels evangelistes i d'allí van a baix a terra. Això serà sorprenent. També veure il·luminades les vidrieres que encara falten, també serà una cosa sorprenent.